Els 266 municipis valencians disposaran de 35 milions d'euros gràcies a la nova convocatòria del Pla d'Inversions Financerament Sostenibles fins a final de 2019 per a millorar espais i serveis. D'aquesta manera, jo crec que el que fem sobretot és consolidar un model. Consolidar un model que, com dia estrenàvem en l'any 2015, i que tenia per objecte que els diners que, d'acord amb la legislació vigent, haurien d'anar als bancs, perquè són romanents de tresoreria, no anaren als bancs sinó a les persones, anaren als municipis i que a través de les inversions que els ajuntaments, que les corporacions municipals decidiren, poguerem millorar la vida de la nostra gent. Teníem claríssim en un principi que volíem la justícia en el repartiment de recursos, que volíem una gestió eficaç, que volíem la col·laboració no sols amb els ajuntaments en els que ja treballem cols a cols, sinó també amb el govern del Botànic, amb el govern de la Generalitat, i que volíem potenciar l'autonomia municipal. Amb aquest pla, valorat amb un excel·lent pels alcaldes i alcaldesses, els municipis poden decidir amb llibertat en què invertir, claveguerà amb instal·lacions esportives, il·luminació pública, recollida de residus, entre altres serveis no diguem cap barbaritat si diguem que quasi estem en una llibertat absoluta per part de l'alcalde o l'alcaldessa de poder gastar els diners en el que considerem més oportú mantenint el procediment establert. Amb aquesta quarta convocatòria dels IFS són ja 140 milions d'euros els que la Corporació Provinciat ha invertit en les comarques valencianes.